Hola, ¿qué tal? Anem a fer un vídeo avui amb el Play with Docker, però no anem a utilitzar el Play with Docker, anem a utilitzar la màquina virtual que ens dona amb una instal·lació d'Alpine Linux. Així tenim el codi SSH per a poder executar remotament la màquina i anem en una terminal a cridar al SSH i així tenim la connexió establerta i així una mica més gran el tamany dels caràcters i anem a començar amb l'Alpine Linux. El sistema gestor de paquets d'instal·lació d'Alpine és el APK, val? La comanda APK update primer i després APK add para agregar software. En este cas agregarem el Apache, ¿vale? El Apache 2 i d'esta manera tan ràpida tenim instal·lat el Apache 2. També agregarem un programa que és el OpenRC per a gestionar els serveis en Alpine, val? I ja està, així està. Doncs bé, tenim l'OpenRC, tenim l'Apache i ara el que farem és així tinc una xuleta i per a setting up Apache amb PHP i així tenim el RC update add Apache 2 és per a agregar el servei a Apache 2, així està, i ara farem RC default per a passar-lo del run level 6 init al run level default, val? El Apache 2. I així el tenim, starting Apache 2, però l'hem passat al run level default, val? Ara en principi, i així tenim el simulador en el port 80 està corrent it works, està corrent el servidor Apache sobre Alpine Linux. El que podíem fer ara és acabar de fer este tutorial que posa així, setting up Apache amb PHP, i per això podíem instal·lar el PHP i comprovar que efectivament va. Així tinc el que tinc que instal·lar era APK add i és l'Apache més un altre mòdul de PHP Verx Apache 2, val? El que tinc que instal·lar i ja està. En principi ja està instal·lat el PHP. Ara instal·laré el Nano perquè el necessitaré per a crear un fitxeret, val? Instal·le el Nano i res, vaig a crear un fitxeret, així consultaré en la xuleta la ruta on es col·loca, en este cas de l'Alpine, el localhost, diguem, és diferent, val? És var www.localhost htdocs, a diferència de Ubuntu o Debian, que és var a www.html. Així és en aquestes distribucions, doncs així és diferent. El que anem a fer és un fitxeret que es diga info.php, val? I és el típic fitxeret que ens mostrarà, així tenim el codi, val? En PHP,
informació sobre el PHP, la versió de PHP, etc. Així el tenim. Guardem i eixim i ja està. En principi anem a provar i així dins, si posarem info.php, el que comprovarem és que no va. No va perquè hem de fer restart al servidor Apache. A veure, anem així i el que hauríem de fer ara és a veure, si me'n recorde era algo així com RC Service Apache 2 Restart, val? I això para ja stoppen. Vale, crec que efectivament l'ha resetejat i així tenim, val? Fer restart al servei Apache 2 i per tant ha agarrat la nova instal·lació del PHP, que és esta. Així tenim totes les dades, tota la informació sobre el PHP, per cert, molta informació també al voltant del sistema operatiu, Alpine Linux, val? Vos ho aconselle com a curiositat poder comprovar totes aquestes variables d'entorn, etc. Val? Doncs bé, fins així el tutorial. Espero que us hagi agradat. Deixe la xuleta en la descripció del vídeo.